a resoldre una sèrie d'exercicis de nomenclatura, estic seguint el full que tenim penjat. Llavors anem a fer uns quants, per anar practicant. El primer que em surt és la fórmula i em demana la sistemàtica i l'estoc. Llavors, el primer que faig és saber cada element quin estat d'oxidació té en aquest cas. L'oxigen sempre l'utilitzarem com a oxigen 2 menys. Per tant, tenim 2 oxígens per el seu estat d'oxidació, 2 per més 2 menys 4. I en aquesta part tenim un carboni per l'estat d'oxidació que no sé. Però com jo vull que el meu compost sigui neutre, vol dir que el menys 4 s'ha de compensar amb un 4 perquè això s'anul·li i em doni 0. Per tant, queda multiplicar per 1 perquè em doni 4. 4. Per tant, vol dir que l'estat d'oxidació del carboni en aquest cas és més 4. Un cop hem arribat a aquesta conclusió, l'important és primer saber quin estat d'oxidació tinc. Un cop fet això, ja fem la sistemàtica i l'estoc. L'estoc, recordem que és la dels nombres romans i aquesta és la dels prefixos. Llavors, comencem amb la sistemàtica, que normalment és la més fàcil. Tinc 2 oxígens, vol dir que utilitzo el prefix di. Per tant, diòxid, sé que és un òxid perquè si tinc un anió, oxigen, és un òxid. Diòxid de què? De carboni. Com en la segona cosa, en el catió, només en tinc un, no cal posar el mono. Podem posar directament carboni. Si l'1 estigués aquí, llavors sí que seria monòxid de carboni. Però en la segona, en el catió, no cal posar el prefix mono. Diòxid de carboni, que ja el coneixíem tots, era estoc. Òxid de carboni i l'estat d'oxidació. Òxid de carboni i l'estat d'oxidació del catió, en aquest cas 4. Per tant, òxid de carboni, 4. Si fos un exemple que només tingués un estat d'oxidació possible, per exemple el liti, que només pot ser més 1, llavors no cal posar els nombres romans. No es posen els nombres romans, si no seria incorrecte. Aquí, com el carboni, recordem, amb la xuletilla que tenim, pot ser més 2 i més 4, com pot tenir-ne 2, llavors sí que hem d'especificar quin és. Mirem un altre. Ara em diu pentaòxid de diclor. Ja vas notant el nom, sé què m'està dient aquesta. Pentaòxid de diclor. Jo, quan tinc un nom, faig primer la fórmula i després ja penso l'altre nom. Òxid. Sempre recordeu que la primera cosa que em diu és l'anió, la que va a la dreta, i la segona cosa que em diu és el catió. També ho sé perquè és un òxid, i un òxid hem dit que sempre és un oxigen anió. Òxid de clor. Primer busquem els meus elements. Tinc un oxigen i tinc un clor. Ja hem posat els elements, ara hem de posar-hi els números. Penta, com pentàgon, vol dir que hi ha 5. I di, vol dir 2. Per tant, Cl2 o 5. Ara, un cop tenim això, vinc a l'estoc. Començo igual, òxid de clor, què? Primer de tot, jo sé que el clor està en el grup 17. Per tant, com està el grup 17, recordem que marquem el 7 i anem de 2 en 2 cap enrere. Per tant, els seus possibles estats d'oxidació són aquests. Per tant, sí que hauré de posar nombre romà perquè hi ha més d'un. Quin és el nostre? Llavors, jo ja veig que és el 5.
Perquè recordem que els estats d'oxidació s'han invertit. Recordem que aquesta norma no es compleix sempre, però en aquest cas sí. Ara ho verificarem. Per tant, òxid de clor, 5. Com verifico jo això? Recordem que jo vull que el meu compost sigui neutre. Per tant, separo aquí. Jo sé que l'oxigen és -2 i aquest no el sé. Llavors, començo. Tinc 5 oxígens pel seu nombre d'oxidació, -10. Per tant, jo vull anul·lar-ho perquè vull que sigui neutre, per tant, vol dir que aquí ha d'haver 10. Jo tinc 2 clors per al seu estat d'oxidació que m'ha de donar 10. Què multiplico jo al 2 perquè em doni 10? Efectivament, 5. Per tant, torno a demostrar que és +5, que coincideix amb la diagonal aquesta. Per això és 5. Anem ara a fer exemples d'hidrurs. PbH2. Primer localitzo quin és l'estat d'oxidació de cadascun. Tinc aquí l'hidrogen a la dreta, o sigui, és un anió. Per tant, això és dels grups dels hidrurs, on l'hidrogen té una càrrega -1. Per tant, 2 per -1 dona -2. Com jo vull que sigui neutre, aquí ha d'haver 2. Aquí no hi ha número, per tant, si no hi ha número vol dir que és com si hi hagués 1. 1 per l'estat d'oxidació del plom m'ha de donar 2, per tant, quin estat d'oxidació té? -2. Ja he localitzat l'estat d'oxidació. Ara sí, puc començar a nombrar el meu compost. Sistemàtiques dels prefixos, per tant, dihidrur de plom. Recordem que no poso un mono perquè és el catió. I a vegades tot començaria hidrur de plom. Si anem a la xuletilla veiem que plom pot ser 2 i 4. Per tant, té més d'un estat d'oxidació, per tant és obligatori posar-ho. Què poso? El seu estat d'oxidació, que són 2. Per tant, aquesta seria la resposta correcta. I ara anem a fer-ho al revés. Anem a buscar una d'estoc. Per exemple, hidrur de beril·li. Ens fixem que l'enunciat no em dona nombre romà. Per tant, vol dir que el beril·li només té un estat d'oxidació. Això ho sé, si no ho sé de memòria, jo tinc el beril·li en el grup 2, per tant, tots els del grup 2 només tenen estat d'oxidació -2. Per tant, jo ja sé que això serà -2. I l'hidrur és un hidrogen -1. Per tant, ja ho tinc pràcticament tot fet. Aquí poso la dreta, aquí poso l'esquerra. Hidrur, com acaba en ur, és l'anió. L'anió va a la dreta. Sí? També me'n recordo que els hidrurs sempre tenen l'hidrogen a la dreta. Llavors el beril·li a l'esquerra. Sí? Llavors, l'hidrogen és un -1, el beril·li és un -2. Ho posem en diagonal. Poso el 2 aquí i el 1 aquí. Per què poso un 1 i no un -1? Perquè jo no puc tenir -1 berillis. Jo puc tenir un berilli, 2 berillis, 3 berillis, però no puc tenir menys tants berillis. Per tant, només agafo un número. I en principi ja estaria. Seria així. Recordeu que l'1 no el posem. Verifiquem. Tinc 2 hidrògens pel seu estat d'oxidació -2. Un berilli pel seu estat d'oxidació 2. 2 - 2, 0. És neutre, l'he fet bé. I ara fem la sistemàtica. Tinc 2 hidrògens. Dihidrur
de beril·li. Un altre cop, no posem el mono. Només el mono si és un anió. Vale? Seguim ara amb els hidràcids. Vale? Recordeu que ens podem trobar una cosa així o ens la podem trobar en estat aquós. Recordem que si tenim un estat aquós serà àcid, no sé què, hídric, perquè hídric vol dir que està hidratat, que té aigua, o sigui que és aquós. En canvi aquest no seria així, seria una forma de l'ur, de l'anió, del que sigui. Llavors anem a fer les dues. Començo amb aquesta. Jo tinc sofre, per tant serà un sulfur, sí? De què? D'hidrogen, però aquí tinc dos. Per tant, de dihidrogen. I ara anem a l'altre. Sulfur d'hidrogen. L'hidrogen només pot ser més 1, per tant no li posaré número aquí. Verifico que això és així. El sofre, l'hidrogen només pot ser més 1, per tant ara l'estat d'oxidació que no sé seria aquest. Que el podria saber. Com ho sé? Perquè està al grup 16, tiro de 2 en 2 cap enrere i la més petita és el seu estat d'oxidació negatiu. Què vol dir això? Que el grup 17 tindrà menys 1, el grup 16 tindrà menys 2. Llavors tinc dos hidrògens per la seva càrrega, un sofre per la seva càrrega, s'anul·len. 2 menys 2, 0. Correcte, per tant, no poso estat d'oxidació perquè només en tinc un. L'hidrogen anem aquí, aquest és fàcil, no s'ha de fer res. Aquest només té una, no s'ha de posar res més. Àcid, com és sofre, sulfhídric. I ja està. Aviam, si és aquosa, àcid hídric. Si no és aquosa, ur de el que sigui hidrogen. I anem amb l'últim, que són les sals binàries. Aquí m'he de memoritzar els dos estats d'oxidació, perquè quan teníem òxids, l'oxigen és menys 2. Quan tenim peròxids, no he fet cap exemple, però recordem que el peròxid és que 2 oxígens és menys 2. A diferència de l'òxid, que és un oxigen és 2 menys. Peròxid, òxid. El peròxid no es pot simplificar. Vaig dient dades. Llavors, això, els òxids, oxigen 2 menys. Hidrurs, hidrogen menys. Hidràcids, hidrogen més 1. I les sals binàries sí que m'he de prendre tots. Llavors fem el primer, B3N2, tinc nitrogen i beril·li. Llavors, com sé jo això? Començo per la fàcil. Si jo entro en drama, penso a veure quina puc saber. Jo la que més puc saber és el beril·li, perquè el beril·li hem dit que està en el grup 2. Si està en el grup 2 serà estat d'oxidació més 2. Per tant, tenim 3 per 2, 6. 2 nitrògens pel seu estat d'oxidació m'ha de donar menys 6 perquè això sigui neutre. Per tant, quan multiplico el 2 perquè em doni menys 6? Menys 3. Per tant, aquesta és menys 3. Llavors, ara que ja sé els estats d'oxidació de cadascun, començo a fer això. He de dir que per fer la sistemàtica no necessito saber els estats d'oxidació, però està bé anar practicant i anar entenent-ho. Llavors, ve de nitrogen, per tant, dinitrur de beril·li, però tinc 3. Triberil·li. I ara anem a l'estoc. Nitrur de beril·li
El beril·li només té un estat d'oxidació. Per tant, si ara en poséssim 2, estaria malament, perquè si només hi ha un estat d'oxidació, no poso nombres romans. Per tant, quedaria nitrur de beril·li. Fàcil. Per tant, en aquest exercici veiem que no necessitem saber els estats d'oxidació. Però, com he dit, és interessant saber trobar-ho. I anem a fer un altre que estigui al revés. Sulfur de níquel, 3. Sulfur em diu que tinc un sofre negatiu. El ur és el meu anió, el que va a la dreta. I el níquel... I m'està dient, a més, ja, que el níquel és més 3. Per tant, jo ja sé que és més 3. Sí? El sofre hauria de recordar que estava al grup 16. Per tant, grup 16 és un grup parell, per tant, menys 2. Ara muntem això, l'anió a la dreta, el catió a l'esquerra. M'escric això per recordar-ho i ho poso en diagonal. Vale? Verifico. 3 per l'estat d'oxidació menys 6, 2 per l'estat d'oxidació 6, 6 menys 6, 0. L'he fet estupend. Anem a fer la sistemàtica. Sulfur de diníquel. L'accent el segueixo posant, vale? I els últims que ens quedaran seran els hidròxids. Recordeu que un hidròxid és que tot el grup hidròxid és menys 1. Llavors, pensem en un exemple, a veure si aquí hi ha un exemple, i si no, me l'invento jo. Recordem que els prefixos no es posen així. Els prefixos, vull dir, els subíndexs. No ho poso així, perquè si poso un 2 vol dir que tinc 2 hidrògens, però si poso un parèntesi vol dir que tinc 2 OHs. Per tant, important els parèntesis. En aquests que sempre ens oblidem dels parèntesis. Llavors, sistemàtica. Tinc 2 hidròxids. Dihidròxid de calci. No he de posar el mono, recordem. I l'altre seria hidròxid de calci, però jo recordo que el calci està al grup 2, per tant només té estat d'oxidació més 2, per tant no he d'afegir-li res. I per últim, si jo aquí escric, per exemple, hidròxid de bor, tinc un hidròxid i tinc un bor. He de recordar que el bor està al grup 13, per tant, és més 3. Llavors, bor més 3. El monto, hidròxid a la dreta, bor a l'esquerra. Hem dit que el 3, perquè jo vinc de bor més 3, per tant, baixaria així en diagonal, OH menys 1 baixaria així en diagonal, aquí. Llavors, recordo que he dit que el 3, si el poso així vol dir que tinc un hidrogen, però jo no tinc un hidrogen, que tinc 3 hidrògens, perdoneu. Jo no dic això, jo dic que tinc 3 OHs, per tant, he de posar-ho així. I això no ho posem, Sistemàtica, trihidròxid de bor. Sí? Com es verificaria? 3 per menys 1, menys 3, 1 per 3, 3. L'he fet.